Ma hi ha aquest restot, tio, el Castellot. Avui, amb en Dani, que ja està allà dalt, el Castellot de Beuda. Aviam què tal serà. Però pinta molt i molt bé. Quin puto estrès, tio! A la mare que em va parir! Ah, que ben periquès, això! Albert, digue-li alguna cosa amb en Joni, que sempre em pregunta. Vine, vine, bon dia! I et divertiràs, també! Està de puta mare! Ah, que guai! Vale. Vaya, que restot, tio, el Castellot. Ah, hòstia. Que guai! El Castellot! Vale. Ja som a dalt al Castellot! En Dani m'ha portat una bona ruta avui.